automàtiques que estan a l'abast de qualsevol. Els cabals dels rius de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i de les Rambles estan a l'abast de qualsevol. T'escolte especialment també afectada, com ens passa a molts, a mi també personalment, òbviament, a l'hora d'informar. Abans o després ha d'eixir. Bé, Victòria, anem a fer la nostra feina, a traslladar la informació de la que disposem, a analitzar-la també, com estàs fent tu de manera rigorosa en estos moments. Sí, però és que és una situació que pràcticament és la pantana de Tous 43 anys després. Les persones... Amb els mitjans que tenim. Tenim informacions, tenim sistemes d'informació hidrològica en què sabem a l'instant com creixen els cabals. Tenim estacions automàtiques que, encara que perden la llum, com va passar, van poder fer una estimació d'on havia plogut més de 400 litres. Vull dir, tot està al nostre abast perquè això no... Ja no podem dir... Dèiem una frase, que a més això també ho parlàvem amb Núñez, amb José Ángel Núñez. Sempre dèiem una frase que era tornarà a ploure de la mateixa manera. Tindrem danes que seran igualment destructives que les que han afectat durant segles, perquè és un tret de la climatologia mediterrània. Les danes no les podem evitar, però sí que tenim mitjans per a advertir i avisar i posar remei a que la gent no isca de casa. I això, evidentment, no ha funcionat. I tampoc hem sabut... Avís roig vol dir perill per a les persones. Era la primera vegada, Victòria, era la primera vegada que es decretava un avís roig a la Comunitat Valenciana per pluges? N'hem viscut molts. Per exemple, el que més li sonarà a tot el món, el 2019, al Baix Segura. La Dana. Clar, la Dana del Baix Segura. La progressió, diguem-ne, en temps real de com s'anaven veient les coses des dels equips que conteu amb aquesta informació va ser molt semblant ara i amb la Dana del Baix Segura. Clar. Però, per desgràcia, i el comentava ahir el Pidia també, no tenim aquesta cultura de risc, potser, no? Influïx també. No ens acabem de fiar, o estem dient des de la tele, esteu comentant vosaltres, els companys de meteorologia, que n'hi ha perill i no són conscients